El número de gener de la revista Serra d'Or dedica la portada a l'exposició Paul Klee i els secrets de la natura, que es pot veure fins al 12 de febrer a la Fundació Miró. A l'interior, Montse Gisbert Saúc descobreix una part de l'obra de l'artista, concretament la relacionada amb una empremta important i inconfusible dels elements de la natura, plantes, animals i fenòmens naturals. La mostra de la Fundació Miró recorre els inicis fins a la síntesi final de l'obra pictòrica de Paul Klee. A destacar també en aquest número l'entrevista de Zeneida Sardà a Julià de Jòdar, un escriptor de pedra picada, amb qui repassa la seva trajectòria marcada pels seus referents, Larra, Dickens, Conrad, Faulkner i Cervantes. Francesc Vilanova i Vila Abadal repassa les vides en paral·lel de l'arquitecte Jordi Bonet, el pneumòleg Raimon Cornudella i el pintor, escultor i gravador Joan Vilagrau, que ens van deixar l'any passat. Tots tres van coincidir entre 1943 i 1949 en llocs de socialització que tenien en comú la voluntat de recuperar els valors culturals, socials i religiosos contraris al franquisme. A partir d'aquest número, la revista enceta una nova secció titulada Encarats, en la qual es pretén reflexionar sobre un tema des de dues mirades diferents i d'opinió diversa. En aquest cas, Maite Salord i Rafa Gomà reflexionen al voltant de la nova normalitat i què suposa segons el seu parer. Núria Candela, la veu dels poetes. Pep Solà valora en aquest article la tasca poc reconeguda de recitar poesia, protagonitzada, en aquest cas, per Núria Candela, una amant de la poesia i una experta vocacional a dir la paraula dels poetes. Molts poetes catalans de renom van elogiar la recitació oral de Candela de la seva poesia. La dramaturgia de Josep Pere Peiró, Francesc Macip, ressegueix la trajectòria d'aquest dramaturg, intèrpret i director de les seves propostes escèniques que sempre han gaudit d'una llibertat creativa i una valuosa mirada excèntrica. Entrevista de Javier G.G. a Josep Calle, bibliotecari, projeccionista, documentalista i tècnic especialitzat en mitjans audiovisuals. La seva conversa ens transporta als cinemes, especialment a les cabines dels projectors de les pel·lícules. Josep Pere Peiró explica la important i delicada feina del projeccionista que vetlla perquè durant la projecció de les pel·lícules no hi hagi cap problema amb el focus, el volum o els empalmaments. I per acabar aquest repàs, la nova secció Fe i Pensament s'estrena amb l'article del pare Bernat Juliol, acompanyat del que escriu el doctor Armand Puig. Tot això, a més dels articulistes i seccions habituals, al número de gener de 2023 de la revista Serra d'Or.